Sé que estàs travessant moments difícils en la teva lluita contra el càncer i que fa molts anys que fas amb el teu tractament. Cadascú enfronta la vida i la mort a la seva manera. Respecto el teu ateisme i la teva decisió de prescindir de sacerdots en aquests moments. En lloc de sacerdots, vull que vegis els teus amics, aquells que et coneixen millor que ningú i que estan disposats a brindar-te el suport incondicional. Encara que la malaltia et pugui debilitar físicament, no permetis que afecti el teu esperit. Portes dins teu una llum brillant que contagia a tots els que t'envolten. Continua lluitant amb totes les teves forces, perquè sabem que ets un valent guerrer. La vida és efímera i mereixes una celebració on oblidem els problemes i gaudim del temps que ens queda.